Vinga, nois! Vinga! És el tret de sortida, l'única cursa de Catalunya en què persones amb discapacitat, aficionats a l'atletisme i corredors d'elit corren junts. És la tercera edició i l'organitza la Fundació Espacim, que treballa per a la integració de les persones discapacitades des de fa 75 anys. No només venen a córrer persones amb discapacitat intel·lectual, sinó que corren junt amb ells els millors corredors en aquests moments del calendari de l'atletisme de l'estat espanyol. Ve el campió d'Espanya en aquests moments, l'Adel Metxal, ve per tercer any consecutiu a córrer juntament amb les persones amb discapacitat intel·lectual. Què us agrada d'aquesta carrera? Correr junts, no? Junts, mi germana major. I aquí hi ha alegria, aquí hi ha somriure, i pensem que és bo, doncs, que la discapacitat, que pot semblar a vegades tan trista, aquí li donem el tomb. I és un motiu més d'alegria, de joia entre tots. En aquesta tercera edició del Correm Junts hi han participat 1.300 corredors i 200 voluntaris. Ens hem conegut just abans de començar la carrera, un any mitjoret abans. És un bon moment, no, per veure altres realitats també i passar-t'ho bé. I ells ho disfruten molt, s'ho passen molt bé, i tu també. L'esport és un valor que tots formem part, no, d'aquesta comunitat. Jo penso que tots junts podem aconseguir moltes coses. Jo trobo que és una cursa excel·lent, molt ben organitzada i que, bueno, que ens permet córrer tots junts, com he dit abans. Els beneficis de la cursa d'enguany es faran servir per finançar la construcció d'un espai per a la pràctica d'esport adaptat i activitats psicomotrius per a persones amb discapacitats greus.